Protegirem els terrenys agrícoles existents i donarem valor al patrimoni natural i paisatgístic de Sant Celoni i la Vall-llòria. Afavorirem l'accés de tothom a una vivenda digna, amb la construcció d'habitatge amb protecció oficial de lloguer i la promoció de la intervenció de l'Ajuntament en el mercat immobiliari. Potenciarem l'àrea social de l'Ajuntament, perquè uns serveis públics de qualitat són la garantia de la igualtat social. Recuperarem l'àrea de joventut per garantir l'emancipació, l'autonomia i l'esperit crític dels joves. Potenciarem les iniciatives culturals del poble i promourem la coordinació cultural amb la resta de pobles del Baix Montseny. Convertirem la informació en un pilar central de l'acció de govern, perquè un veïnat informat és la garantia de la participació política en condicions d'igualtat. Fidels a la nostra cultura democràtica i assembleària i a la creença en l'implicació popular en els afers públics, des de la CUP presentem un programa sorgit a partir de les propostes i el debat de les veïnes i els veïns de Sant Celoni i la Vall-llòria. Tu pots fer possible que un nou Sant Celoni comenci a caminar. Vota't i entra amb nosaltres a l'Ajuntament.